Bon dia, jo som la Francisca i he vengut a explicar-vos com jo faig a casa meva les galletes salades. Aquestes galletes d'Inca que tots els mallorquins empleem per tot. Les món duim quan món anant de viatge, no se van passar sense elles. I com els faig? Doncs mira, emplei oli, farina, llevadura, sal i una mesura, palillos i qualque cosa redona, un tap o aquests motlets que tenim aquí nostre normalment i un rodillo i aigua. I com ho fem? Quan agafant la mesura, una mesura, dues mesures d'aigua i una d'oli. Un pot de sal, no importa que siguin massa salades, perquè després sempre hi solen posar qualque cosa que ho acompanyi, un pot de sobrassada, la meitat del paquet, amb aquesta mesura. I anem a tirar-hi la farina. Sempre procurem només emplear una mà, perquè així en l'altra podem afegir la farina que necessitem. O li demanem a qualque amic o qualque amiga que mos ajudi. Francisca, i quines les arrels d'aquestes galletes? Pues que els homes, quan se n'anaven a pescar, necessitaven qualque cosa per menjar. El pa, torna dolent, surt, se posa verdet, i en canvi aquestes galletes aguantaven bones molt de temps. I clar, s'ha convertit en aquest menjar que no podem deixar de dur-nos quan van anar. Bueno, ja comença a llevar format, això. Val. Posarem una miqueta més i ja ho podem retirar. Hem de pastar fins que les mans mos quedin ben netes. El que no vos he dit és que abans de començar tot aquest caliportal m'he anat a rentar les mans. Les mans han d'estar ben netes perquè aquesta pasta l'ha de poder menjar tothom, no només nosaltres. Com veus, la pasta ja se'n va de les mans. I ara què fem? La posam a dins aquest bol, ho tapam, un pot, i ho deixem reposar 10 minutets.
Ja han passat aquests 10 minutets que necessitàvem perquè la pasta s'allés, de qualque manera. Agafam un bocí i, o bé, posam un poquet de farina a damunt la taula, o bé agafam un paper d'aquests que empleam per posar els aliments en el forn, i abastirem. No pot ser massa prim. Però sí, ha d'estar un poc estirat. I ara anem a agafar els motllos que teníem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... No m'ho n'han sortit amb aquest estirament. Bueno, aquestes s'han aferrat, els deixarem aquí. Ja veus com són de gruixadetes, vale? I els anem col·locant a dins el motlle del forn. Molt bé, en tornem a agafar un altre bocinet. L'estirem. Que veiem que se mos ferra. Agafam un poquet de farina i no s'aferrarà. Recordeu-vos que s'ha d'estirar, però s'ha de deixar d'una determinada gruixa. Un poquet menys que mig centímetre. I ara ho farem amb un altre motlle, perquè ho podeu fer, hem de ser un poquet creatius, i el podem fer amb un motlle o amb un altre. Aquesta vegada són com estrelletes. Mireu bé, són galletes salades en forma d'estrelleta, quasi, quasi. I repetim l'operació. Estirem, aquesta vegada tindran la forma d'un coret. I ara tenim galletes salades o galletes d'inca en forma de coret. No, però no l'he post jo. Bé, és igual. Bueno, acabant de posar la darrera galleteta aquí a dins el motlle, i ara què hem de fer? Doncs ara les hem de fer un foradet al mig. Un foradet al mig. Cada una d'elles els anem fent un foradet. Molt bé, acabant de fer el darrer foradet, i ara ja tenim la llauna preparada per ficar-la en el forn. L'hem de ficar en el forn a 180 graus un 20-25 minuts i estaran llestes. Després els ho mostraré. Ja tenim les galletes fetes. Com veus, han de ser un poquet morenetes. I després els heu de deixar refredar abans de posar-los dins un pot, perquè si els poseu calentes, tornaran blanes. Llavors ara els deixem refredar i després els posarem a dins un pot. Ja les tenim guardades dins un pot i així hi poden estar setmanes.